¿Qué tal están? Bienvenidos una semana más al análisis del programa de debate de Telesaforia Radio Gran Hoy de y Radio Grande de Acer. estén de y buenas de seguida. Estén parlán que, por primera vez en esta tabla del análisis, se senten más dones que hombres. esperen que continúe, seguen en más programas. Nada más centrar la, la cuestión. Esta semana, hablen de política comercial y buenas de seguida porque. estem en l'època que estem, estem en Nadal, i ens interessa saber, Gandia, Verdem, evidentment, és una ciutat eh, eminentment comercial, i ens interessa saber com pot la ciutat en el context actual. No fa falta, ara entrarem en seguida en més detalls en certa qüestió de digitalització i altres qüestions també que d'alguna manera fos pues, atenten contra aquest sector. Com pot en aquesta situació mantindre el, el caire del lideratge la ciutat de Gandia en l'àmbit comercial? Anem a debatir aquesta qüestió, com sempre, en representants de surts polítics municipals eh, En 100, siempre, la presentación en este caso el representante de Box, Arte una semana más que estoy haciendo los Manuel Millet. A vosotros, gracias. Buenos días a vosotros. También contéme la presencia en este caso de Silvia Riera, y es una de las primeras dones que tenemos a, a presentar hoy en esta tabla en este caso como representante del Grupo Municipal del Partido Popular. Silvia, encantada de estar en nosotros. Muchas gracias y gracias por estar aquí. O sea, gracias. Me, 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 encanta. me encanta estar en este tipo de programas y me parece interesante que además seamos tres mujeres. Y también te este, encantas de contar la presencia de la rechidora de Comercio en este caso. representant del Partit Socialista, parlem d'Helena Moncho. Helena, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per haver-me convidat. T'estrenes en, en un àmbit que és evidentment que, que el compet. I també contem en la tercera dona, i per això diem que estem d'enhorabona, en Esther. En Esther Sapena, en este cas com a representant de, de Compromís. Moltes gràcies, Esther, per estar amb nosaltres. A vosaltres, molt bon dia a tots i a totes. Fet les presentacions, ens anirem, no res, un minutet a publicitat i ho tornem a ser. Ja estem de tornada, parlem d'aquesta qüestió comercial. Pot Gandia mantenir en l'actual situació aquest lideratge que tenia eh, abans de la crisi, abans de tot aquest procés de digitalització que està produint-se en l'àmbit global? Anem a conèixer cada un dels eh, pares de representants dels eh, partits polítics a l'Ajuntament de Gandia. Iniciem, com sempre, la qüestió amb Manuel Millet, però en sa, abans de, de començar en, en, esta, en este tema, sí que m'agradaria, encara que sigui com si fos una, una pincellada, fer un poc un, un balanç del que ha sigut eh, i la recent notícia, estem parlant que ni més ni menys que el líder de, en aquest cas del principal partit en l'oposició, el partit en l'oposició, com és el Partit Popular, eh, ha deixat eh, de ser el cap i d'alguna manera pues, deixa la política per dedicar-se a la seva qüestió digamos, de caire personal de, de, de treball. Quina seria la lectura que podria fer, Manuel? Eh, Bé, jo bueno, eh, considero que Juan Carlos Mora, és una persona que té una gran trajectòria eh, professional i política, les dues, eh, Sinceramente, no tengo nada que decir. Es una decisión que él ha tomado. Creo que es totalmente respetable. Y creo que, bueno, si él ha considerado que era el momento de dejarlo, bueno, pues eh, sus razones habrá tenido. Sinceramente, creo que es una cuestión personal suya, ¿no? Uh -huh. Y me ya de esta cuestión está en plan de, de actualidad, ya siéntanos en, la, en esta cuestión. ¿Con la necesidad de que Gandía. ¿Con podría mantener ese liderazgo que siempre ha caracterizado la de Gandía en la ámbito comercial, Manuel? Bueno, eh... Vamos a ver, eh, mantener el liderazgo Gandía, yo creo que evidentemente lo va a seguir manteniendo, porque es la capital de la SAFOR y lleva el ADN comercial en, en, en sus venas, ¿no? es decir, es una ciudad eminentemente de pequeño comercio, de, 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 de tiendas, de establecimientos. Yo creo que esto va a seguir así. Lo que ocurre es que, eh, desgraciadamente, yo lo que he hecho en falta es que Gandía no haya actuado como capital de la SAFOR durante estas últimas décadas. Eh, de forma que esa, esa conexión con la, con la comarca no se haya producido, habida cuenta de que Gandía depende de la comarca. Es decir, eh, si la comarca es una comarca que funciona, es una comarca que tiene dinero, es una comarca que pita, ¿no? por decirlo de alguna forma en términos de calle, pues eh, Gandía florece, porque evidentemente la gente viene a Gandía a gastarse dinero. Si, al contrario, tenemos una comarca empobrecida y una comarca que no, no funciona, pues eh, pasa todo lo contrario, que el comercio de Gandía se va empobreciendo pues, porque la gente no tiene dinero para venir a gastar a Gandía. ¿no? Entonces, eh, la pregunta es, ¿Gandía ha cuidado de esa zona de influencia de los 31 pueblos? La respuesta es que no. Gandía ha vivido siempre de espaldas a esos 31 pueblos y ha vivido en una situación de autocomplacencia y muchos, en muchos momentos eh, de, de, incluso derroche de, de, de dinero que ni siquiera tenía, ¿no? Y así tenemos la deuda actual, es decir, una de las más importantes de, de España. ¿no? Eh, a, además, quiero, quiero añadir a esto que en fin, vaya por delante eh, mi total respeto a todas las personas que todas las mañanas eh, madrugan y levantan la persiana de un local, del negocio que sea, de la actividad que sea. <laughs> y eh, se encuentran con un escenario ciertamente complicado, ¿no? un escenario de impuestos cada vez más elevados, de subidas impositivas eh, muy frecuentes, estamos hablando de que han habido 54 subidas impositivas desde el año 2018, eh, en una situación en la que la población cada vez está más empobrecida porque no solo se ha perdido renta per cápita, sino que hemos rozado picos de, de paro de un 20%, una situación en la que eh, esa, esa demanda que se debía de producir del, del comercio no se produce, se vende solo lo estrictamente necesario, y una situación en la que también hay una inflación bastante desaforada, estamos hablando de un 30% desde, desde 2020, desde la pandemia, y, y en una situación también en la que eh, la competencia desigual o incluso desleal con las grandes superficies es el pan nuestro de cada día, porque eh, recordemos que bueno pues... Eh, tenemos instalados en esta zona pues eh, todas las grandes superficies que nos podamos eh, imaginar. ¿no? Eh, pues, por ejemplo, si teníamos una tienda de electrodomésticos, tenemos una competencia como MediaMark. O sea, es una competencia br brutal. Si teníamos una tienda de ropa, tenemos una competencia de Zara, de todo el conglomerado, de todo ese eh, eh, impresionante holding que supone Zara, ¿no? Eh, si teníamos una tienda de artículos de deportivos, pues tenemos Declaton. ¿no? O sea, quiero decir, las circunstancias son muy complicadas, muy difíciles. Por lo tanto, reitero ese respeto a todas las personas que, a pesar de las circunstancias, siguen adelante y continúan luchando. Esther, hablando de una situación, evidentemente no es un exclusivamente de la de Gandía, pero aquellas ciudades que, como cerca de Gandía, quieren eminentemente comerciales, están Patín y Mol. Com podria Gandia, en aquesta situació, que és complicada i això tot el, tot el món ho reconeix, eh, mantenir el lideratge que caracteritza la, la ciutat? A veure, jo crec que a Gandia el lideratge no s'ha arribat a perdre mai. Està clar que estem en una situació que no afecta sols a la nostra ciutat, sinó que afecta al conjunt de l'estat espanyol, inclús podríem dir de, de la població mundial i de les ciutats comercials com la nostra. Eh, nosaltres sempre hem apostat eh, pel comerç local, com a motor per a que això lideratge no se perda. Pensem que cal continuar fent eh, tota la inversió possible des de tots els estaments, no sols des de l'Ajuntament, sinó també des de la Generalitat i des de l'Estat, en protegir i en cuidar el xicotet comerç en acompanyar-lo en este món de digitalització per poder fer front a les grans plataformes i a les grans eh, superfícies. Dir que sempre hem estat ahir des del primer dia eh, quan altres partits abogaven per donar espai a les grans superfícies nosaltres ja veníem lluitant perquè eh, el, el xicotet i el mitjà comerç és l'únic que realment és sostenible, és l'únic que cara un futur eh, ens dona una eixida en una situació de canvi climàtic eh, apremiant, com la que tenim. Pensa que el tracte personal i la confiança, a més de crear teixit econòmic, també crea teixit social i això ara mateix en l'època que vivim és completament necessari l'anar a comprar el pa i no sols que saber qui té el vent, sinó també saber qui té la fet. Eh, això ara mateix és un plus que dona vida als barris que per sort encara en dia en tots els barris encara mantenim este comerç, pense que s'estan fent iniciatives des de fa molts anys des de l'Ajuntament i també des del govern del Botànic els últims 8 anys per afavorir tot aquest tipus de comerç i per a fer que les grans superfícies no acabaren eh, per eh, pues, pues, això, paralitzar-lo i, i destruir-lo i és la línia en la que pensem que cal continuar per a aconseguir realment el lideratge. O sigui, sea, apostar per aquest factor humà, no? Sí. sí. Eh, evidentment, no, no he iniciat la, la qüestió perquè se m'havia oblidat el, el, tema de Juan Carlos Moragues. Quina és la lectura és la veure, de Compromís? La lectura des de Compromís, eh, en primer lloc, és dir que nosaltres no anem a entrar a valorar les decisions personals de les persones. Eh, pensem que estan en el seu dret de prendre el que pensem que és més adient per a la seva vida. I, per altra banda, dir que com a govern ens interessa tindre una posició forta, una posició que estiga a 100% eh, per ajudar a millorar el, tots els temes eh, referents a la ciutat i en esta situació doncs eh, la valoració que fem és que si les persones que van entrar van estar 100% per a ello benvingut siga Sílvia, a ti a vostè sí que vaig uh, iniciar esta qüestió, Juan Carlos Moragues se'n se va el líder en este cas del, del principal partit en la, la oposició, el partit que vostè representa qui se'n se va i qui entra i com queda la situació en el partit Pues bueno, eh, se va el cabeza de lista, se va el que se postulaba para, para alcalde. Eh, entiendo y respeto, como decían mis compañeros, la, la decisión personal. Yo creo que no estamos acostumbrados a que en política la gente a lo mejor valore ciertas cosas. O sea, es, yo entro en este mundo y reconozco que estar aquí no siempre es fácil. Que tienes que dedicar tu tiempo y tu vida y llega un momento que tienes que valorar y saber si lo puedes hacer. Yo creo que eh, Juan Carlos ha llegado un momento que él eh, ha decidido compatibilizar su trabajo con. Con, la, con, la, pues, con estar en la posición y llega un momento que creo que es una persona muy responsable que, que se ha dado cuenta que la vida no le da. Entonces, muchas veces ese, ese sentimiento de no cumplir el deber, pues a la gente responsable le, le hace daño. Y entonces creo que su postura ha sido noble en el pensar que no puede dedicar su tiempo a, a lo que tiene que dedicar y ha valorado que es más importante su vida profesional y personal, cosa que me parece muy loable y muy respetable, porque al fin y al cabo todos tenemos nuestra vida y al final nuestra vida creo que es que es un, algo muy prioritario y que estar en política requiere el estar al 100%. Entonces, me parece noble por su parte y, bueno, el, desde el grupo municipal lo que vamos a hacer es seguir trabajando. Ahora, a seis meses vista, pues eh, vamos a, a, a volver a hacer equipo. Entra a nuestra compañera Rosabel, un, un fichaje nuevo que hizo Carlos de, del grado, una graguera potente que va a luchar por el grado, que además entra con mucha gana y, bueno, el equipo ahora... Va a tener una cohesión fuerte y hacer una oposición como debe de hacer. Pero me señal, el que es el, el equipo, evidentemente, fa falta un CAP. Eh, queda en estos momentos ese eh, CAP, el Partido Popular. ¿Quién es postula? ¿A, a, a Michá, Yarplas? ¿Cómo está la cuestión? Yo, sinceramente, te digo una cosa. Ayer tuvimos una reunión y, y creo que la gente eh, empieza a tener una información. Quiere tener una información de, demasiado pronto, porque estamos pensando en cuatro años vista de unas elecciones. Tú sabes que incluso mira lo que pasó en las últimas, o sea, que a seis meses se cambió un líder por el motivo X. No creo que no estamos en el momento de postular un líder. Creo que estamos en el momento nosotros como Presidente del partido está Víctor, pero Víctor ahora tiene su trabajo en Valencia y tiene, me parece que, otra perspectiva. Y creo que es demasiado pronto para que la gente empiece a preguntar: ¿y ahora qué? Creo que lo que tenemos que centrarnos ahora es en hacer eh, oposición, en, en pensar en lo mejor para Gandía, en hacer equipo y de verdad que. que no creo que sea el momento de pensar quién. O sea, la gente ahora solo va a pasar pipa, pero no es el momento de pensar quién. M'agraeix que s'hagi d'haver parlat tan, tan clar sobre aquesta sobre qüestió. Bé, ens entenem ja en, en la qüestió que es que compete, com és el, el tema del comerç. Eh, en l'àmbit local, eh, evidentment, Gandia manté a nivell comarcal i se lideratge, però què han de fer la ciutat per a seguir mantenint i se'n lideratxe per molts, molts anys? Jo... Creo que Gandía sigue siendo líder. Es verdad que somos capital de comarca y que somos una referencia y hemos sido siempre un, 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 un referente en, el, en cuanto, por ejemplo, al centro, el centro comercial abierto. Eh, hemos tenido siempre y tenemos un, un, un comercio potente, pero los tiempos cambian. O sea, los tiempos van cambiando. Eh, aquí hemos vivido crisis muy fuertes y hemos visto muchas persianas cerradas, pero el comercio es fuerte y, y ha seguido y, y sigue, sigue evolucionando. Está claro que la digitalización y las y las o sea, y el, la compra online eh, es algo que, que en un momento dado desmontó mucho al comercio. Pienso que tenemos que estar en ello, pero no perder de vista eh, el placer de comprar. Yo creo que el tema de salir a comprar no tiene nada que ver con comprar a través de un de un ordenador o sea o de un móvil pienso que hay que seguir fomentando el comercio local el placer de salir de compras el placer de salir a una ciudad viva eh, creo que Gandía lo que necesita es seguir siendo una ciudad que venga así que y que esté llena de luz, de música, de ambiente, de bares, de tiendas, de, de todo abierto y que la gente disfrute del placer de la compra. O sea, nosotros tenemos que fomentar el placer de la compra, ayudar al comercio, por supuesto, al tema de la digitalización, pero no perder de base el que, pues como decía Esther, es verdad, lo comparto, el que el comprar... Es una experiencia y creo que debemos de, de fomentar la, la profesionalización de, nuestra, de nuestro comercio y ayudarle, sobre todo ayudar mucho... A ver, la gente joven es la que va a seguir emprendiendo, la gente joven es la que va a coger el relevo de las nuevas generaciones, muchos cogiendo su comercio y muchos abriendo uno nuevo. Y creo que nuestro deber como gobierno, porque yo pienso que nosotros somos gestores de lo público, o sea, nosotros no, no mandamos eh, de lo que hay, debemos de gestionar los recursos que tenemos y ponerlos a disposición de, en este caso, del comercio para ayudarles, y creo que eso es un poco nuestro papel, o sea, ir de la mano de ellos y, y apoyar, sobre todo apoyar al talento de la gente joven con ganas, uh -huh. eso para mí es lo más importante para no perderlo, porque una ciudad sin vida es una ciudad muerta. Uh -huh. Coneguem ara el, la vessant ja del Partit Socialista, en la, evidentment la, la competent, com és la delegada de, de Comerç, Elena, però evidentment, com ha fet en la resta de, de companys de, de taula, iniciar esta, esta presentació en el que és i ser a última hora de Juan Carlos Moragues, que deixa la, la política. Doncs jo penso que va ser una notícia que ens va sorprendre ahir a tots i que ens va vindre un poc de, de sopetó, no? però sobretot pues, respectar la, la decisió personal de cada, de cada persona eh, i per les qüestions que siga ha decidit deixar la política i pense que ara és el Partit Popular el que té que decidir qui va ser el seu líder. Nosaltres no ens correspon. Uh -huh. I s'atasca S'espera per part del govern aquesta situació? No, no, estic dient que va ser una notícia totalment inesperada. Bé, deixant ja aquesta ja, qüestió, ja, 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 com hem dit, en eh, unes breus pincellades, de, era necessari per la qüestió d'actualitat, però ja sentant-nos en la, la qüestió que li compet, Helena, estem parlant d'aquest lideratge que ningú discutís en aquesta taula, que Gandia continua sent el líder més enllà, de si s'ha eh, establert una unió, una sinergia en, en la resta de, del que és la, la comarca. Però per a seguir mantenint aquest lideratge tindrà que fer deures, i més en la situació en la, en la que estem. Elena, qui són aquests deures, des del punt de vista, evidentment, del que és el, el govern municipal, que té que quins punts s'ha de tocar per d'alguna manera poder continuar eh, diguem, treure la bandera i seguint seguint líders? Lead bueno, pues la política es comercial és un dels pilars fonamentals que existeix en el desenvolupament econòmic de la nostra ciutat. Està clar que Gandia és la ciutat, la capital de les comarques centrals i molta gent ve a Gandia no sols a visitar-la i a gaudir de l'illa, sinó també a fer les seues compres. El comerç suposa un 20% de l'economia de Gandia i és una font indispensable d'ocupació. Les dades es diuen que des que vam pujar nosaltres a al govern, han passat de 8.340 persones saturades a 5.412 persones saturades. Per tant, són xifres molt importants i molt positives, però nosaltres no ens conformem, o sigui, ens han posat en, en una situació d'abans de la crisi, com en el 2008, però nosaltres no ens conformem, no? i al llarg d'aquests 8 anys pues, doncs hem pres unes mesures, mesures com, per exemple, la l'adquisició del pàrquing del Prado, l'adquisició del pàrquing del service, que, a, a més, és un autèntic revulsiu per a oferir places molt assequibles per a les persones que venen a dia a comprar, i, a més, oferim als comerciants uns tiquets de descompte que poden oferir a aquests clients per a que vinguin a comprar, a més de que, també, així poden competir en les grans superfícies. El comerç, a més, s'enfronta, com molt bé hem dit tots, a un repte que, fins avui en dia, no s'havia enfrontat, i és l'avanç imparable de la digitalització del comerç. Val? Tenim un comerç electrònic que s'ha d'aprofitar i s'ha d'aprofitar d'esta manera per a que ningú dels nostres establiments tanquen i tanquen la persiana. Per això també, aquestes mesures que han pres, hem pres mesures com, per exemple, el xec consum, el xec cultural o altres com eh, activitats de, més dedicades a la formació. Iniciatives, totes elles, que han tingut una acollida molt satisfactòria i part d'aixa acollida tan satisfactòria és per un dels pilars que nosaltres es basem i és el diàleg. Totes i cadascuna de les accions que hem pres abans s'han abordat en els comerços, en aquestes associacions i d'ahir el seu gran èxit. Val? Ara també estem en ple procés de, de la Constitució de, del Consell d'Economia i Social, que suposarà un abans i un després per a la presa de decisió, perquè, com molt bé sabeu, col·laboren totes les entitats i tots els agents cívics i empresarials de la ciutat. A més, també sabeu que tenim en marxa ja l'oficina de l'inversor, que per a nosaltres és molt important. Per què és molt important? Perquè no només servirà per a les persones emprenedores que venen a la ciutat, sinó també per ajudar en el Pla obrin Persianes, que és un dels sitos d'aquesta legislatura. Val? En què consisteix el Pla d'Obrir Persianes? Doncs pues en què? Obrim, no, obrir nous negocis. I nosaltres pues, ens hem compromès també en facilitar a tota aquesta gent pues, que vol obrir el seu negoci, que vol començar una nova etapa, no?, a facilitar-los tot el que són els tràmits, tant administratiu com de tot tipus. Val? Una altra cosa que ens preocupa molt i que crec que ha sigut algo que ja s'ha abordat és l'ajuda als negocis i als comerços que ja estan oberts. No? Necessitem eh, que s'adapten, que renoven i que s'adapten a, a, les demandes dels nostres temps. I per supost ens preocupa moltíssim i és algo que estem abordant, que anem a, a veure com ho uh, treballem, l'assessorament i l'acompanyament a aquestes segona i tercera generació de comerciants que necessiten aquests perfils professionals per a continuar la seva tasca. O sigui, el relleu Xere Nacional, que el que volem fer és un mentoring, és el que tenim en, en ment. No? I per últim dir també que estem mirant i estem treballant per ampliar espais dotacionals per a la indústria i el comerç. Fa escassament uns dies van comunicar i vam anunciar l'inici dels tràmits del pla de l'Horteta, que està situat en el barri de Santana, en més de 30.000 metres quadrats, i que facilitarà l'entrada i l'arribada de nous negocis o l'expansió de negocis que ja tenim tenim en la ciutat, així no que anem a millorar espais que ja tenim, com és el mercat de, del Prado. I a grans trets, aquestes són les, les idees que tenim i les que volem i les que estem portant endavant. Elena, podria desgrossar un poc més aquesta idea d'acompanyament que estava comentant aquest projecte de, de mentor, eh, aquestes segons i terceres generacions, i aquestes activitats que estan portant des de fa molt de temps, inclús estem parlant en Gandia, n'hi ha alguns establiments en més d'un segle. Eh, com com poden fer per, d'alguna manera, acompanyar-los? Això és el que estem estudiant el posar a una persona, el que es puga assessorar, en el que es puga agafar i dir quines són les necessitats, buscar aquests perfils professionals, perquè n'hi ha molts emprenedors que venen allí a, a voler obrir un negoci, a lo millor això el negoci ja està obert. Simplement necessitem donar-li informació, donar-li acompanyament i aquest assessorament per a que puga continuar en negocis tan, tan tradicionals i tan importants com els que, necessit, com els que existeixen en la ciutat. Uh -huh. Manuel, eh, parlem de que Gandia continua sent el líder en la comercial, més faltava que, que algú en, en, en el a treballar i aquest no? Eh, però d'alguna manera sí que han sorgit nous pols, això no ningú tampoc ho discuteix, eh, on tinguem, on d'ara... Són els que tradicionalment no tenien un comerç potent, cada vegada sí que tenen més establiments i són en definitiva més competència. Com veu aquesta situació? Bueno, eh, yo, yo entiendo que, vamos a ver, el, como ciudad comercial, sinceramente yo he estado en centro comercial de Ondara y no tiene nada que envidiar eh, cualquiera de los de Gandía. O sea, no sé, o sea, hay que decir, no veo muchas diferencias. ¿no? Eh, sinceramente, a nivel comercial, no creo que hayan otras ciudades que nos puedan arrebatar esa situación que tenemos actualmente, pero yo creo que debemos de facilitar las cosas a los comerciantes aquí en Gandía. Y debemos de facilitarlas primero con una rebaja sustancial de impuestos. Eh, hay impuestos que dependen del, del gobierno local, hay impuestos que dependen del autonómico y hay impuestos est estatales. Pero, por ejemplo, eh, tenemos un tramo de IRPF que sube a un 40 o un 45% en muchos casos. Eh, nosotros pretendemos dejarlo solo en un 20%. Pretendemos dejar también el impuesto a sociedades para aquellas eh, pymes que sean de tamaño pequeño o mediano en un 15% máximo. Eh, Recordemos que a nivel de, de, la, de la comunidad valenciana ya se ha suprimido el impuesto a sucesiones y donaciones, lo cual ha sido muy importante. También, como decía eh, la, la representante del, del Partido Socialista, entendemos que es, es esencial eh, eliminar o incluso simplificar al máximo todos los trámites burocráticos que suponga la llevanza de un negocio, porque actualmente la Administración es una especie de maraña. Y la gente no acaba nunca eh, con tema de papeleos, de inspecciones, de esto y aquello. Hay que simplificar las cosas, hay que facilitar las cosas para que la gente pueda seguir funcionando con ese pequeño comercio, ¿no? Y luego hay una serie de medidas concretas que algunas de ellas ya se han comentado aquí en, aquí en en, esta, en este debate. Eh, pero a mí me gustaría incidir, por ejemplo, con el tema del de vehículo particular, porque todos los que vienen a comprar a Gandía vienen en su propio vehículo, es decir, el transporte público prácticamente es inexistente. Entonces, eh, no criminalicemos ese transporte particular, ese vehículo propio. ¿no? Es más, no solo no lo criminalicemos, sino que consigamos que Gandía sea una ciudad accesible para toda la gente que venga de fuera, de manera que pueda aparcar de forma gratuita, porque cuando la gente va a una gran superficie, Aparca y nadie le pide un, un ticket de parking, es decir, aparca sin más. Eh, tenemos que, necesitamos tener parkings gratuitos y accesibles, es decir, eso es absolutamente necesario. Y luego la gran apuesta que tenemos que hacer, y en definitiva ahí el Ayuntamiento puede ayudar mucho estableciendo una especie de marco en el que nos movamos para llegar a ese objetivo, es, es eh, sencillamente apostar por la excelencia, es decir, apostar porque el pequeño comercio sea capaz de dar un mejor producto, en unas mejores condiciones, con una mejor atención incluso a un mejor precio que las grandes superficies, que incluso ese comercio digital que también estamos comentando, porque el comercio digital, el, el problema que tiene es que eh, hay muchísima gente que desconfía del comercio digital, porque evidentemente tú compras algo por internet, porque tú lo has visto en una foto, pero luego la foto se corresponde con lo que te envían o no se corresponde. ¿Y quién te lo envía? Porque tú el dinero ya lo has adelantado. Claro, es, genera una serie de eh, problemas que en definitiva nos llevan a lo que es el comercio tradicional. Y en ese comercio tradicional, insisto, eh, si conseguimos dar mejor producto que las grandes superficies, si conseguimos dar un mejor trato, si conseguimos llegar a una excelencia, que hemos tenido un comercio exterien, excelente en Gandía, todos los que somos de Gandía recordemos el comercio que había en Gandía hace mmm, solo 15 años. O, o, ...o 20 años, eh, había un comercio espectacular... ...o sea, un comercio de tal forma... ...que la gente venía a Gandía por el comercio... ...o sea, no, no compraba porque ya estaba en Gandía... ...sino que venía buscando ese, ese comercio, ¿no? ...entonces, eh, habría que incentivar eso, ¿no?... Eh, ...contratos de aprendizaje... ...subvencionar los contratos de aprendizaje... Eh, ...mejorar el tema de los cursos de marketing... ...para que la gente sepa dirigir mejor el, el producto... ...y a quién, a quién va, eh, tiene que lanzarlo diseñar en definitiva una estrategia específica para Gandía en, en ese sentido ¿no? y eh, bueno, y me gustaría también referirme al tema de la hostelería porque creo que es un tema súper importante y en ese sentido tomar como punto de referencia porque ahí sí que nos han adelantado ahí sí que nos han adelantado Denia está declarada ciudad gastronómica por la UNESCO y es una declaración mmm, que vamos no es cualquier cosa, es decir, Denia tiene un nivel de restauración que no tenemos aquí, eh, la gente va a Denia solo a comer, solo a cenar es decir, pues porque hay un buen restaurante, porque hay un buen eh, bar, un buen, en fin, busca ese tipo de servicio, ¿no? Y aquí nos hemos quedado un poco atrás. Yo en ese sentido, nosotros eh, Vox va a presentar una propuesta de forma que establezcamos eh, una especie, porque tenemos el CDT, que es el curso eh, para cocineros, pero claro, los cocineros se forman estupendamente en Gandía, pero luego desaparecen luego desaparece, luego, o sea, es un talento que estamos eh, generando, pero que luego no aporta riqueza a Gandía, ¿no? Entonces, eh, habría que establecer una especie de, pues igual que la guía Michelin, pues una guía de Gandía, ¿no? Una guía que podría llamarse guía de, eh, pues, eh, ducado de Borja, por ejemplo, y que en vez de estrellas Michelin, establecer unos ducados, establecer un, un jurado objetivo, de forma que, Puntuase a los restaurantes de forma que incentivase eh, subir de nivel en esa gastronomía, ¿no? Y de forma que esa gastronomía fuera cada vez más excelente, fuera cada vez más. de forma que la gente buscara, viniese a Gandía solo para buscar eso, ¿no? Esa es una propuesta que queremos hacer. Son cuestiones muy interesantes las que apunta a eh, Manuel, y además centrarnos precisamente en ese tandem de alguna manera, gastronomic turístico, en el que es la, el commerce. eh, seria interessant també apostar per iniciatives, no sé si la, la que està indicant el senyor Manuel Millet, però iniciatives similars, no? per eh, la part gastronòmica potenciar encara més. A veure, per... En primer lloc, eh, m'agradaria posar en valor tota eh, l'aposta que ha fet aquest Ajuntament sempre per empoderar eh, tant el petit comerç eh, com la gastronomia de la ciutat. Ja s'estan fent moltíssimes iniciatives que van en aquesta línia. Com ha comentat Helena, tant el G-Comerç com el Xec Escolar, com totes les ajudes de, a la digitalització o el Fira Mercat, que és un escaparat per a tota la comarca, no sols per a, per a Gandia de, dels de productes d'ací de i dels nostres comerços però també eh, iniciatives com la plataforma Marketplace Gandia o l'Urbalat, cal dir que tot l'Urbalat és un referent en tot l'estat espanyol per la formació, el suport a, eh, l'autònom, la inserció laboral i la digitalització dels comerços i, i tot el que envoltant a innovació i a suport als joves perquè puguen accedir. També un tema que no han tractat i me sembla molt important eh, és tot el treball que s'està fent de, per a unir la formació amb eh, les necessitats reals que tenen les empreses de la nostra ciutat. Crec que és un tema que s'està treballant molt bé a la nostra ciutat. Eh, tots els mòduls de FP, tots els instituts eh, eh, que hi ha a la ciutat estan superconscienciats. Els empresaris van de la mà. Eh, hem tingut ja moltíssimes reunions eh, respecte a, a aquesta cohesió necessària per a que els nostres joves es formen i tinguin directa a les empreses de la nostra ciutat i de la nostra comarca. Crec que això també eh, va crear una diferència cara al futur de com emplear els nostres joves, de com donar-los suicida i que no hi ha escafuga de, de, de tot el nostre talent. Val? Eh, per altra banda, no estic d'acord. Eh, crec que Gandia ja compta en una xarxa de pàrquings, eh, molt treballada, molt àmplia. Crec que s'hauria d'apostar per eh, una xarxa d'autoducos més digna a nivell de comarca, eh, per un rodalies que puga portar a la gent no en el seu propi cotxe. El cotxe és necessari quan no tens altres eh, mitjans per a vindre més sostenibles o més barats al final agarrar el cotxe i vindre den eh, gasolina, temps d'espera, a buscar lloc. Eh. si hi haguera una xarxa d'autobusos com cal a la nostra comarca o el Rodaleri es funcionara com deuria, tot aquesta quantitat abrumant de pàrquings tot volta no fora necessària, perquè és cert que ja hi, hi ha molt de pàrquing en ajudes de l'Ajuntament eh, per als comerços, com ha dit eh, Elena, Helena, per als visitants, però nosaltres anem més enllà, també voldríem que se reservaren places per a tots aquells eh, treballadors autònoms o professionals que han d'acudir a la ciutat eh, per feina durant eh, entre setmana, que tinguin les seues places reservades als diferents pàrquings de la ciutat per poder eh, tindre pues, més rapidesa en els seus serveis i més facilitats per poder treballar. Això també seria una de les idees que llançaríem. Per altra banda, Eh, bueno, a parlar de la supressió dels impostos i de baixar. Conteu que tot l'impost que hi va eh, al comerç local es reverteix en millores per a la ciutat eh si hem de suprimir tots els impostos sobretot els que més afecten a, a, a les grans empreses i a la gent eh que més ingressa, com és el, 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 el que estan suprimint ara mateix en, en conselleria, a, a costa de què? De després l'edificant, reduir-lo un 30% en els pressupostos eh, d'aquest any, o d'impitjorar la sanitat i, els, i tots els serveis bàsics que són necessaris, que eixen d'aixòs impostos. És que el que diuen és molt fàcil dir, eh, baixarem els impostos d'una forma globalitzada, però després el que no diuen és, tots els diners necessaris en una comunitat com la nostra, infrafinançada, eh, d'on van eixir aquests diners per a poder sostindre l'educació i la sanitat pública, entre altres coses. Aleshores, no sé, crec que és un poc demagògic eh, parlar de baixada grandíssima d'impostos quan realment, quan estàs gestionant, tens clar que els impostos revertixen en la gent que més ho necessita precisament, Sílvia, anem a tocar aquesta qüestió dels impostos, s'apunta com una, un incentiu, no? I, i ho hem vist clarament en el que ha sigut aquesta etapa, de, malauradament, de crisi pandèmica, una necessitat, però a cap i a la fi... Eh, ara, quina seria la línia que tindria el Partit Popular en aquest sentit? Aposta per una rebaixa d'impostos, mantindre un equilibri, com, com estaria la cosa? Jo crec que el Partit Popular aposta Lo estamos viendo desde Chinaridad por una bajada de impuestos y es verdad que una bajada de impuestos muchas veces supone tener menos recursos, pero al, eh, al fin y al cabo a veces es gestionar bien los recursos. No siempre por tener más dinero tienes para, para más cosas, porque hay veces que, te, que tú tienes, dineros, tienes dinero y, y no siempre los utilizas eh, de la manera adecuada. O sea, yo creo que con una buena gestión y, y utilizando el... Eh, Nuestros el, el, los impuestos en, en proyectos más productivos, pues no necesitamos tampoco asfixiar al, al comercio, porque hay que hay que pensar que el comercio va, está pasando y va a pasar una etapa complicada, no vienen tiempos fáciles, y, y creo que de alguna manera tenemos que ayudarlo. Está claro que sí, la, la tendencia es a, a controlar el gasto, o sea, a reducir el impuesto y a controlar el gasto. Me parece algo interesante. Uh -huh. También, Silvia Magadería una lo que es la, la estampa que tenía, hice se machorzadas de 15 años en que no ni había un local WIT. Eh, en la actualidad no sé si eh, está como la a pero yo es también qué está pasando. Bueno, yo pienso que la calle mayor ha tenido sus épocas. Yo llevo 40 años en, en comercio. en en la, en, detrás de un mostrador he vivido muchas muchas épocas he vivido muchas etapas he visto Gandía en épocas eh, pues con la capital de comercio que también había mucha menos competencia y luego hemos ido evolucionando pues han habido momentos de crisis que es verdad que se ha cerrado mucho comercio yo creo que han habido incluso momentos de locales más cerrados que ahora ¿vale? porque han habido momentos de crisis más complicados y parece que la memoria se, las cosas se nos olvidan hay locales cerrados, sí es verdad que locales en la calle mayor emblemático son más complicados. Creo que los propietarios de los locales tienen que ser conscientes de que los alquileres no deben de ser demasiado altos para que eh, el, comer, el, el negocio pueda subsistir, porque al final el gasto fijo es el que se come el negocio. Si tú tienes un negocio con un gasto fijo que puedas controlar, pues al final puedes mantenerte. Pero si te asfixia el gasto fijo. No puedes. ¿vale? Yo apuesto por un comercio creativo, por un comercio de calidad, por un comercio que, que sea, como decimos, una experiencia de compra. Creo que, pues sí, el ayuntamiento está, desde los Balabs están haciendo muchas cosas, pero a nivel de digitalización me parece que, que el Monduf, que es una plataforma que, que se creó con, con, con una subvención, yo pienso que no es algo que se esté sacando un rendimiento al 100%. Porque muchas veces hay unas limitaciones desde el, desde el comercio. No es fácil siempre desde un comercio pequeño. Hay que ponerse en la camiseta del que está en de un mostrador porque vendértelo y te dicen esto, tal, y luego es complicado. O sea, el pequeño comercio muchas veces eh, tiene complicado gestionar ciertas cosas, abrir esa ventana al exterior. Y, y bueno, hay que yo creo que hay que dar un repaso a esa página que, que hemos abierto y ver si en realidad eh, ese dinero que hemos invertido no es rentable o no. Porque a lo mejor no nos es rentable. O sea, hay que ver lo que eh, el dinero que invertimos si después nos rentabiliza. Apuesto también mucho por la formación. Como decía Esther, creo que eh, es importante ver cuál es el empleo del futuro para, para que nuestros jóvenes se formen en ese empleo del futuro y orientarlos a, a, hacia un puesto de trabajo. Y desde el pequeño comercio también creo que desde Urbal, hacer una formación eh, excelente para lo que es una atención detrás de un mostrador me parece interesante. O sea, creo que el, el dar un trato exquisito y que la gente cuando vaya a comprar eh, tenga una experiencia de compra bonita es lo que al final te va a incentivar en venir. Y, y con el tema de la restauración lo mismo, tener una buena oferta de restauración porque tú vienes a pasar un día y a la gente puede atraerle venir a Gandía en vez de irse a Denia, pues porque come bien, porque compra a gusto y porque pasa, y tiene una mitad agradable. Uh -huh. Elena, s'han fet coses, eh, ningú ho discutís, a nivell, Joan, en aquest binomi entre comerç, eh, turisme, nuestra gastronomia, gastronomia, eh però Manuel apuntava a algunes, algunes qüestions eh puntuals que podrien ser inclús eh, millorar esta esta situació. Com veu, esta esto és apuns que ha apuntat el senyor Millet o inclús idees que puga tindre en ment i no ens avançar de moment la ja, Sra. Moncho. Aborre, jo jo totes les idees i sempre he dit que estic oberta a totes les idees perquè totes són bones, però també pense que realment no es coneix el treball que es fa des de Urbalap i des de Comerç, val? Estàvem apuntant a una formació, estan apuntant a millorar el comerç de com complementar la digitalització en la formació per actí tindrem millor facilitat. Nosaltres estem dins del programa LAB, que és el Laboratori d'Innovació Comercial, i dins d'aquest programa hem fet diversos projectes. Aquests projectes s'han derivat en moltíssimes activitats. I ara vaig a dir-vos molt per damunt damunt en què han consistit alguns d'aixòs. Per exemple, el projecte de millora l'experiència al client al teu negoci. És un servei totalment gratuït que es va fer al que es van adherir 12 comerços. Quin era l'objectiu d'aquest projecte? Tant en l'experiència offline com online per part del client. Pues L'objectiu era millorar la competitivitat i les capacitats i els resultats de les empreses, millorar-los. Perdona que el talle, eh, Elena, 12 comerços per a una activitat comercial com Gandia no és molt poc? Molt poc. Són els que es van adherir, ja. perquè es va oferir, però sols els eixos 12 comerços són els que es van adherir. Nosaltres vam oferir el programa, el vam explicar, el vam presentar, i Falta interès per part de, del propi comerciant? Jo, a veure, el comerç té molt de treball moltes vegades i moltes vegades pues, no s'adherís perquè pensa que va llevar-li hores de treball. Però sí que m'agradaria explicar aquest treball, aquest vale, este projecte que es va fer, perquè a més capacitava d'estratègies als comerços per a millorar els seus resultats. Val? Va ser un programa en què es va fer unes formacions grupals i individuals i el resultat van ser uns informes diagnòstics. Estos, això és per a un comerç, tant online com offline, les millores que tenien que fer de 12 comerços de la ciutat, totalment gratuït. Pensen si això ho tingueren que haver demanat i haver fet un informe per a millorar el que, la despesa que li haverà posat per al comerç. Però, a més, també dins d'aixe lab i dins d'aixe laboratori d'innovació comercial, finançat per la Conselleria d'Innovació de, Co de Comerç i de Turisme, junta a eh, l'Ajuntament de Gandia, van fer el demo lab, la botiga del futur, val? on es va fer un esdeveniment on es donaven les solucions digitals i tecnològiques per als comerços locals. Val? Durant uns dies, va, en què consistia en contribuir i dir, en mostrar... Eh, de, Eh, les novetats en la tecnologia per al comerç. Però ja no només això, vam exposar aquestes novetats i no eren novetats que es posaren i que encara no s'havien portat a terme, sinó que van vindre els creadors d'aixes eh, noves tecnologies i comerços en les que ja estaven implantant-se. Comerços d'èxit. Exacte. Però a més, quan nosaltres, per a fomentar i per donar encara, ajudar més al comerç per a veure com funcionava, vam realitzar ponències, tallers i taules obertes, així com també trobades per a permetre millorar i la comunicació de com millorarien i si s'implantaren els seus comerços i les noves tecnologies. Vam establir també unes fonts entre l'oferta i la demanda tecnològica però a més també han desenvolupat la pàgina de l'app no que és l'app innovació comercial on tots els comerciants de Gandia poden entrar volen veure totes les novetats que n'hi ha i tot eh, i cada una de les coses i de les activitats que es realitzen. Però també tenim la finestra del comerç innovador que està eh, des del 2022, que és una finestra on assessorem i ja atenem al públic en totes aquelles matèries que tenen d'interès. En aquest any, en què ens hem centrat? Pues en el finançament i en donar assessorament de l'acompanyament per, per als comerços. No? Quasi tots s'han enfocat en, en la digitalització, com és normal, i l'eficiència energètica. I els programes que hem portat endavant han sigut el programa Kit de Digital, el programa d'ajudes diagnòstic d'innovació comercial i el programa de modernització de comerç del fons de tecnològic. En aquesta atenció, que ha sigut tant eh, directa com telefònica com per correu, hem, hem obtès 46 atencions, en cridat 46 atencions i totes relles relacionades amb els programes que hem dit. Però a més, també hem fet unes activitats formatives per al comerç durant tot l'any que, com molt bé deia Sílvia, i d'aquestes sobre formació de digitalització i de les xarxes, ja les han fet. En definitiva, Adena, que no serà per iniciatives, no? però eh, crida un poc l'atenció i aquests 12 establiments, fa falta també posar-te un costat i, i per l'altre, eh, i no, si no sé també si a millor eh, la qüestió comunicativa és la més adient, no sé, a lo millor algo està fallant ahí sí. perquè eh, no és normal que 12 comerços s'adirguin només a... Jo a, a pense a... que, a més, nosaltres, mh, que no es coneix realment el treball que es fa des de, des del Departament de Comerç, perquè nosaltres no dinamissem sol les en Nadal. Val? Nosaltres dinamissem durant tot l'any. I és algo que este que tindre molt en compte. I com dia molt bé Esther, els pàrquings són molt accessibles. La quantia d'hores fins al dia d'ahir que es van obtindre la transacció comercial que suposa els pàrquings de la ciutat, hasta el dia d'ahir estic dient. són 21.879 actes de compra en tiquets bonificats per un valor de 38.615 euros. Vale? és algo a, a pensar, o sea, no estem deixant el comerç de costat. Però a més, com molt bé ha dit Esther, també els comercials, els autònoms, haurien de tenir unes places. Existeixen un bonos, que no sé si ho sabeu, però si no us, eh, us informe, eh, per als treballadors, per a l'horari de treballadors, en què el costa un euro al dia. Per tant, -hi en, hi ha quina ciutat, en quina, ciutat, en quina ciutat es pot aparcar? Per un, en, euro en un euro al dia eh, els treballadors. Per tant, i seus bons existeixen, saps? Anem a deixar el moment ahir perquè ens anem uns minutets a la publicitat. Tornem de seguida allà ja a les principals conclusions. Reprenem la qüestió comercial que estem abordant avui en l'anàlisi, ja en aquest àmbit de, de lo que són conclusions, i, evidentment, senyor Millet, quines són les principals conclusions que podria tindre un, un tema com aquest? Eh, considero que, eh, quiero decir, no es lo mismo eh, estar en Gandia y entrar en un comercio de Gandia porque estás, que eh, venir a Gandia porque resulta que está ese comercio. Creo que eso marca toda la diferencia. Marca toda la diferencia porque... Eh, Por ejemplo, a nivel gastronómico habría gente que si subiéramos ese nivel seguramente vendría a Gandía solo a comer, solo a cenar. Eh, si lo ponemos a nivel pues de, de cualquier tienda que venda cualquier tipo de producto, pues podría darse también ese caso. Eh, hemos tenido en Gandía comercios excelentes, o sea referencias a nivel nacional. Yo todavía voy por la calle y hay gente que me pregunta eh, qué ha pasado con Tano, ¿no? Es decir eh, que ha pasado, ¿no? Ha desaparecido, que traen no una referencia. Eh, era, tenía un comercio impresionante. Yo creo que ese es el punto al que tenemos que orientar los esfuerzos, ¿no? Es decir, eh, conseguir ese nivel de pues de, de esfuerzo, porque en definitiva es. supone, supone un esfuerzo, supone un compromiso, pero tenemos que dirigirnos hacia ese punto, porque es la única forma de disting distinguirnos respecto del resto. i és la única manera que tenemos per competir amb aquestes grans superfícies que nos estan comint, Manuel. de forma resumida este. Simplement dir que eh, pense que tenim que continuar treballant en la línia en què l'ajuntament defensa fins ara, de la mà dels empresaris, de la mà del petit comerç, eh començant des de la formació eh fins a eh la digitalització i totes les necessitats. Eh tal volta millorar en comunicació. Pense que ahir també la part associativa, que està molt en auge la nostra ciutat, el comerç està associant-se, cal eh, cooperar per a competir, no es tracta de que cada petit comerç vagi a la seva, sinó de que tots anem a una i a l'Ajuntament estarem allí de la mà dels xicotets comerços per a empoderar-los, per a poder lluitar contra les grans plataformes i contra les, eh, pues, o sea, eh, tot el món eh, digital que ara mateix està inundant i que és el futur i que no volem que ho siga, perquè el que volem és continuar anant a comprar el pa a la persona que coneguem i sabem qui mos el fa, i que en aquesta línia eh, penso que totes les polítiques que des del govern eh, estem fent i farem seran eh, aquestes. Gràcies, eh, Esther, Sílvia, ¿con conclusions. Jo crec que al final eh, lo important no és es... ...lo que hacemos, sino para qué sirve... ...porque como bien ha leído Elena... ...una serie de... ...de, de, de gran trabajo, es cierto... ...que están haciendo desde Urbalab... ...si el, el... ...al final... ...son 12 comercios los que llegan... Y, ...y no hay una repercusión... ...no se trata de las cosas que hagamos... ...sino donde lleguen... ...posiblemente haya una falta de comunicación... ...el comercio... ...hoy en día se está... ...desarrollando en muchos ámbitos... ...no solo es el online... ...o sea, creo que estamos fallando en la comunicación... Me parece que a nivel comunicativo no somos lo suficiente como para llegar donde tenemos que llegar. Entonces hay que revisar los deberes y ponernos un poco las pilas. Gracias, Silvia. Y ya, pues en el punto y final, Elena, conclusión. Pues bueno, nos seguiremos trabajando sobre todo en los objetivos que hemos dicho, que en esta legislatura tenemos, el de alzar persianes, el de ayudar al comercio verde y el del de reyeu generacional. Es uno de los más importantes. Seguiremos trabajando en todas las asociaciones, para también informaros, porque no sé si sabéis... Eh, hem tornat a activar l'associació, per exemple, del comerç del grau, que portava moltíssims anys inactiva, ens hem dedicat a anar a parlar en ells, en tots els comerços, hem molt de temps anant a parlar en ells, per a tornar a activar-la i d'aquesta manera poder revitalitzar la barriada del grau, perquè nosaltres no només treballem en un centre, sinó treballem en tota Gandia val? la comunicació seguim tenint-la, la comunicació moltes vegades ve arrel de les associacions i cada associació en els seus associats és quan passa la comunicació, doncs pues, a lo millor tindrem que invertir de manera més forta, però des de lloc les iniciatives que estem tenint són eh, excepcionals, són... Bueno, Eh, pioneres i no sols pioneres així, sinó en tota la comunitat i som objecte de, de, de seguiment. Per tant, seguirem treballant per al comerç, estarem recolzant-los en totes que es demanen i sobretot el que ens agradaria és que tots els membres de, de del, del consistori conegueren el treball que es fa des de l'àrea de comerç que moltes vegades no el coneixen i per això tenen moltes vegades confusions en, a l'hora de dir i sobretot les tasques que realitzem des de la nostra àrea, que no es confundin uns departaments en uns altres que sol passar i haurien de tindre un molt clar quines tasques són les de cada departament. Gràcies, Elena. Eh, un tema apassionant, el, la qüestió comercial, i que de segur abordarem de forma més específica en altres programes, eh, en propers programes del, de, de l'anàlisi. Ho deixem així. Eh, ens n'anem i agraïm, com sempre, la presència de cada un de representants de polítics, Emmanuel, Manuel, Helena, Esther i Sílvia. Gràcies, gràcies, per haver estat a, a taula. Esta I que gràcies. continuen venint les dones a aquesta sí, taula. Sí. És, important. Gràcies per totes. esperem en propers